més enllà, que és on hem d'anar. Agafa'm de la mà i no esperis, ei, mira molt més lluny, però sense oblidar tot el que hem anat fent fins ara. Preparats? Que ja heu escalfat la veu, ho he sentit, que heu escalfat la veu. Faig un trosset. Ei, mira més enllà, que és on hem d'anar. Som-hi tots. I, ei, mira, que és... I ara diu, agafa'm de la mà i no esperis. Vinga, agafa'm de la... Superbé, ho ajuntem tot. Ei, primer és cap a dalt, després és cap a baix. Gràcies, 3 i... Ei, mira, que és on hem de... Agafa'm de la mà i no... Vale, segona part. Ei, mira molt més lluny, però sense oblidar. Repeteixo. Ei, mira molt més lluny, però sense oblidar. 3 i... Ei, mira molt més, però sense oblidar tot el que hem anat fent fins ara. Som-hi! Tot el que hem anat fent fins ara. Molt bé, ajuntem aquest tros. Ei, mira molt més lluny. 3, 4 i... Ei, mira molt més, però sense oblidar tot el que hem anat fent fins ara. Recordeu què deia la primera part? Els profes de música són cap allà. Mira més enllà. Som-hi. Mira més enllà, que és on hem d'anar. Agafa'm de la mà. Us ho vaig xivatant. Ei, 3, 4 i... Enllà. Que és on hem d'anar? Que és on hem de... Agafa'm. Molt més lluny. Ei, mira molt més. Però sense. Tot el que hem anat fent. Vale, ho feu tan bé que ara pujarem mig to, la cançó. Sí? Mira, Coral Badruna, ho feu superbé. Ei, i atenció, ho farem 2 vegades seguides i després farem un bucle de fins ara, fins ara, fins ara, fins ara. Aneu-me seguint. Ei, mira més enllà, 2, 3 i... Ei, mira on hem d'anar, que és on hem... Agafa'm de la... Molt més lluny. Ei, mira molt més, però sense oblidar, tot el que hem anat fent, i repetim. Ei, mira més en... Fins ara, i una altra, fins ara, i una altra, fins ara, i l'últim, fins ara. Gràcies.